Sempre em pregunten per què corro, però no correm tots? A vegades la vida depèn d'un pas, una petita decisió que ens obrirà un camí o ens farà seguir els passos del que ja està marcat. Busquem els senyals per entendre per què el camí va per aquí i no per allà. Però som nosaltres els que hem de descobrir-ho. Cadascú ha de trobar la seva pròpia forma de córrer, confiar. Però totes les curses acaben igual, quan t'atures. Aleshores trobes el premi. Podrem explicar-ho i la gent podrà veure el que han vist als nostres ulls. Podrem fer fotografies i podran escoltar com piulen els ocells i el vent mou les branques dels arbres. Podrem escriure-ho i podran fins i tot sentir el vent a la cara o l'olor de la terra mullada. Però mai no podrem fer que els seus ulls plorin com han fet els nostres o que el seu cor bategui més fort, com ens ha bategat a nosaltres. Al Pirineu vaig descobrir que és en la contemplació neixen els somnis i al capdavall tots correm per perseguir-los. Pirineus de Catalunya, atura't.